Aquesta gran pintura de Jujol va ser realitzada per decorar la sala de la Llotja de Mar pels Jocs Florals del 1907. Formava part de 3 peces grans que folraven unes columnes, unes grans columnes. Aquesta pintura va arribar al museu farà uns anys, doblegada, en molt mal estat de conservació, i el que vam fer nosaltres és desplegar el conjunt de les 3 obres i fer tota la documentació corresponent de fotografies, de presa de mostres, d'anàlisi d'estat de conservació, estudi diagnòstic. Ara, per l'exposició de Gaudí, han decidit restaurar aquest gran llenç dedicat a la fe. Complementa aquest gran llenç que es va analitzar les fibres i que és de cànem, és una fibra liberiana de cànem, es complementa amb uns serrells a la part inferior i unes grans passamaneries a la part superior. Això, que us dic, estava fet amb jute. Estava molt ressec i es trencava amb bastanta pèrdua, també estava pintat amb pintura platejada i daurada. Això ha sigut restaurat, ho han restaurat restauradores de tèxtil, de material tèxtil, i ha consistit en una neteja en sec, amb aspiració, amb microaspiració, i com una reconstrucció de totes aquestes parts perdudes dels serrells, posant un material que agrupava les fibres que havien quedat desordenades. Estava molt malmesa aquesta obra, com us deia, perquè estava doblegada i feia com un paquet de 70 centímetres per 70. Aleshores vam haver de fer un procés d'aplanament damunt d'un suport rígid, unes taules grans, emprant pes, emprant escalfor. En primer lloc, s'ha procedit a fer la fixació de la pintura, que es troba pulverulenta, desadherida en alguns punts, i s'ha hagut de fer amb un adhesiu. Hem emprat una cola orgànica, ens hem ajudat de pinzells, de xeringues, per injectar. També això ho hem alternat amb la neteja, primer amb sec, amb microaspiració i també una mica puntualment en humit. Un cop s'ha tingut tota l'obra fixada, consolidada i neta de concrecions, s'ha fet la consolidació del teixit en els llocs on hi havia talls, forats. Això s'ha fet amb la tècnica de la microcirurgia tèxtil, fent servir el que en diem nosaltres sutures amb adhesiu i fent la fixació, o sigui, la soldadura amb poliamida tèxtil. Hem treballat tant per l'anvers com pel revers, segons l'estrip que hem hagut de fer, inclús tenim que reomplir d'alguns fils alguna part de l'obra. També hem fet una mica de reintegració pictòrica, tot i que l'obra s'ha fet d'alguna manera una mínima intervenció a nivell de les pèrdues. O sigui, no hem anivellat ni retocat les parts perdudes de la pintura. El sistema de presentació, ara el que es farà és baixar-ho a la sala d'exposicions per posar-ho pla damunt d'un suport rígid, folrat, perquè l'obra pugui descansar bé i estigui estable.